Bon dia, 6 del matí, avui és Sant Jordi i anem a fer una cosa molt especial. Flipareu. Anem a córrer per Barcelona per intentar fer la figura d'una rosa a l'Strava. Ja veureu, És que comprar-la era massa fàcil. Sagrada Família. Carrer Aragó, comencen a haver roses, està sortint el sol. Carrer de Sicília, no sé quantes voltes he donat ja a la Sagrada Família, m'estic marejant i tot. Però quedarà bé, espero, Si no, liada. Avinguda de Gaudí. La Diagonal amb la sortida de sol. Crec que m'he perdut. Estic petau, això. Rebenta més que fer la mitja. 8 del matí, les parades encara no tenen llibres. No vull saber ni quants quilòmetres porto perquè estic rebentat. I ara al Parc de la Ciutadella i ja encarem l'últim tram. El Zoo de Barcelona, això en teoria és la tija de la rosa. Ja veurem si queda bé això. I en teoria la rosa ha de tenir 2 fulles, però car de pal, És una matada fer cada fulla. La fem o què? Ho passem? No ho sé, mireu, Arc de Triomf. No torno a fer mai més això. La línia de la marató encara està pintada, Últims metres. Tots els que entreneu per Barcelona, us admiro, És impossible. És una tortura, això. Allà s'acaba el dia. Aviam com ha quedat. I ara sí, 20 quilòmetres. Doncs ja hi som. Tampoc ha quedat tan malament, Us ensenyo la captura just aquí. Seguiu-me a l'Strava. I aquesta rosa va per tu, mama. Va, adeu.